Soroll. Hi ha molt soroll. Soroll al carrer. Soroll a les cases. A les nits. Soroll a les ràdios. Som soroll i fem soroll. A totes hores, sense pausa, sense tregua. I perdem de vista que el país avança, encara que costi. Que creem 6 noves places de residència per a la gent gran cada dia. Que hi ha 800.000 catalans que es beneficien del Pla de Barris. Hem impulsat la llei de consultes. Hem aixecat 2 hospitals i 79 centres de salut els darrers 3 anys. Hem reduït en 60 dies el temps d'espera per una operació. I malgrat les dificultats, ja hi ha més de 120.000 persones que es beneficien de la llei de dependència. Però hi ha soroll. També en diem xivarri, guirigall, fressa, fregó, enrenou, murmuri. I dubtem de nosaltres mateixos i oblidem que ens esforcem cada dia. Que portem pencant 7 anys des del govern i tota la vida des del partit. Que estem avançant per fer que el transport públic sigui gratuït per als menors de 12 anys. Que hem fet créixer els incentius en R+D un 2.000%. Hem lluitat perquè hi hagi 20 seleccions catalanes reconegudes internacionalment. Hem fet biblioteques on era impensable. Hem creat l'Oficina Antifrau de Catalunya. Hem obert delegacions de la Generalitat a Nova York, Londres, Berlín, París. I hem aconseguit la llei del cinema, tot i que semblava una quimera. I quan el soroll s'atura i mirem enrere i veiem d'on venim, recordem que som l'aire fresc de la política catalana. El primer govern catalanista i d'esquerres des del 1939. Els que caiem i ens tornem a aixecar amb el cap ben alt. Els que ens atrevim a somiar en la República Catalana i lliure. Som els que lluitem per un estat propi, cada dia. Els que volem seguir fent petites passes de gegant. Idealistes quotidians, d'ahir, d'avui i de demà. Sempre hem estat així. Somiadors, lluitadors, fills del poble, fills dels Ateneus, de les penyes, de les colles, fills del país, fills d'una terra amb tant futur com passat. Perquè som els nets de l'avi, perquè volem seguir lluitant per la gent d'aquest petit gran país. I és així com hem fet realitat uns quants somnis. Com l'aprovació de la llei de localització de desapareguts durant la Guerra Civil. I ara tenim un lloc on posar un ram de flors en memòria dels nostres avis. Perquè malgrat el soroll, sabem d'on venim i sabem on anem.